el Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics de Mallorca preveu que el preu de l'habitatge pugi durant l'any que ve entre un 10 i un 12% per mor de l'increment del cost de les matèries primeres. La seva predicció, lluny de catastrofismes, és que aquest increment sigui només temporal i la situació torni a la normalitat durant el 2023, quan es restableixi el subministrament de mercaderies a tot el món. La pandèmia i la crisi logística amb vaixells que acumulen contenidors per sortir o per arribar als ports de tot el món ha deixat el sector de la construcció, com tants d'altres, sense matèries primeres. Hemos estado casi un año trabajando con todo el sector industrial parado. Eso quiere decir que hemos consumido tanto las materias primas como el estocaje. El preu del transport d'un contenidor de mercaderies per vaixells s'ha multiplicat per 3 o per 4. Això podria tenir una repercussió en el preu de l'habitatge durant l'any que ve. El 70% es mano de obra, el 30% es materiales. Si el 30% es materiales y se está hablando de que en la materia prima que se ha ido mucho de madre ha subido un 50%, podemos hablar de un sobrecoste de un 10, un 12%. També podria suposar que s'aturassin algunes construccions. Això ja dependrà de la rendibilitat de l'obra o del marge de benefici que en vulgui obtenir el promotor.